Sí, estic gravant tot, perquè n'hi ha qui està fent-se fotos dient que està tot bé, eh? Sí, està tot bé, sí. És un matí. Està bé. Diu, para que vegeu que tot el que diuen que està bé és una mentira, que així no funciona, que este barri, en vez de ser Alzira, li anem a posar Venècia, perquè només mos fa falta la góndola allà. Quant? Tres dits d'aigua, tant dits de casa? Quatre dits. N'hi ha puestos que n'hi ha 45 centímetres d'aigua, també.